tinc ganes que ens expliquis exactament què està passant, perquè em diuen que s'ha creat una empresa peculiar, Sheila. De què es tracta? Doncs sí, sí, si us sembla, volíem posar aquesta cançó que tant va sonar a Puigdemont, perquè el joc de paraules també seria el kit del que explicarem ara. Esteu veient una pàgina web d'un portal d'una empresa que va crear Alberto González. Ara escoltem precisament la cançó. Alberto González és un parat de llarga durada que va tenir una idea. Va crear l'empresa Picdemont, és a dir, pic de porc, en anglès, i de mont, diu, de muntanya, en francès. Això ho va fer el desembre del 2017. Doncs bé, el que dèiem, és una botiga, bàsicament, de línia de productes andalusos, i de seguida veurem el logo, perquè vosaltres mateixos traieu conclusions. El logo, concretament, és un porquet amb unes ulleres i amb uns cabells negres. Doncs bé, només dos mesos després d'obrir el negoci, l'Alberto, el creador, va rebre un requeriment dels advocats d'en Puigdemont contra el registre d'aquest nom davant l'oficina de patents i marques. Doncs bé, anem a fer un repàs per aquesta web, perquè veiem que de seguida tots són productes, el que dèiem, andalusos, begudes, menjar, aquí tenim precisament pernils, algun vi... I veiem alguns exemples, perquè no és l'únic que podríem trobar el que direm un nom, un palet especial. Fixeu-vos que també tenen un vi espumós amb aquest nom. De seguida recuperarem la imatge del vi, si podem, companys, recuperar aquella imatge d'aquell vi espumós, perquè el nom d'aquest vi, concretament, és Rufián. D'acord? Fins aquí podríem dir un cognom. Doncs bé, hem vist que hi ha un anunci precisament que fa promoció d'aquest vi. És un palet llarg, però val la pena veure tot el fragment. Veiem-lo. Mañana hemos quedado con el padre Juan para completar la fecha de la boda. ¿Cómo? La ermita es preciosa, pero el padre Juan es un poquito raro. Hola, hijos míos. ¿En qué puedo ayudaros? Hola, padre. Queremos pedir fecha para casarnos. Ah, qué bien. ¿Y qué tipo de ceremonia tenéis pensado? Por todo lo alto, ¿verdad, cariño? Lógicamente. Somos de Tierra Unida. Y si te parece bien, padre, nos gustaría brindar en la puerta con el mejor cava. Cava no. Cava no. Rufián, variedad charnego. El espumoso y andaluciano. Doncs bé, els advocats de l'Alberto també han presentat al·legacions i argumenten que la imatge és la d'un porc i no és el cognom de l'expresident de la Generalitat. Així ho diuen. L'empresa, de fet, el que fa és buscar productors. És a dir, ells només posen el nom a productes que no fan ells mateixos. Així, doncs, tenint en compte això, el nom sembla que és molt evident que és important. Doncs bé, aquest matí nosaltres també ens hem posat en contacte amb el propietari, no ha volgut entrar a explicar tot aquest engranatge, però sí que l'hem pogut escoltar en una entrevista que ha donat a la cadena COPE. Fem un petit recull del que deia, sobretot deia que és una empresa seriosa. Esto no es Corea del Norte, donde hay unos tipos de pelado establecidos y que yo sepa no tiene que tener él la propiedad de ese pelo, ¿no? En fin, o de ese corte de pelo. El logo no refleja la imagen de él. Y, por supuesto, se pretendió llamar cerdo de monte, porque de hecho viene de una localidad montañosa de Málaga, y no había otra intención más allá. Y no hay intención de molestar a nadie. O sea, hay un proyecto serio, desde el humor, por supuesto, pero un proyecto serio. O sea, que él se vea reflejado en la caricatura de un porcino, pues hombre, yo eso quizá es más problema de él que mío. Si le hubiera puesto coleta al cerdo, se me enfada Pablo Iglesias, es que me parece ridículo. Una sorpresa importante de que este señor, con la cantidad de circunstancias personales que tiene, huido de la justicia, se preocupe de una microempresa malagueña que, bueno, pues que no tiene absolutamente nada que ver. En el requerimiento, de hecho, dice que hemos copiado su imagen. Yo veo una caricatura de un cerdo. Així doncs, Helena, és un tema que començava despertant un somriure, però nosaltres volem denunciar des d'aquí també que si entres al compte de Facebook, nosaltres no ho traurem perquè l'ofensa és excessiva.
Només us dic això i fem de seguida tornem a taula perquè em sembla que voleu parlar amb una altra persona que també té moltes coses a dir respecte a aquest tema. Oh, més que res perquè ja hi ha hagut reaccions. Jaume Alonso Cuevillas, bona tarda. Hola, bona tarda. Explica'ns, heu decidit denunciar aquest distribuïdor de pernils i begudes? Sí, ho vam fer fa un parell de mesos, tan aviat, més d'un parell de mesos, en desembre, quan tan aviat vam tenir coneixement de, que es va registrar aquesta marca, de seguida la vam impugnar davant de l'oficina de patents i marques, la vam impugnar per un doble motiu, primer perquè és ofensiva pel signe distintiu, la imatge que utilitza, que és clarament una caricatura del president Puigdemont, sí. I segon també per la similitud fonètica respecte a un cognom que no té autorització per utilitzar. Uh-huh. I l'oficina de patents i marques ens va estimar la impugnació i ha suspès, per tant, l'ús d'aquesta marca, i el que s'ha conegut avui són les al·legacions que ell ha fet, aquest empresari de Màlaga, contra la suspensió feta per l'oficina de patents i marques, en mèrits de la nostra impugnació. Perquè... I el que he de dir és que per descomptat, que perseguirem, com venim fent, qualsevol tipus d'ofensa, vexació o burla que es faci contra el president Puigdemont. Perquè, Jaume, estaríem davant de què? D'un cas d'incitació a l'odi? Quin tipus de delicte? Per quin tipus de delicte podria ser condemnat aquest distribuïdor? Si digués el que opino, el que cometria un delicte probablement sóc jo. En tot cas, la marca és ofensiva, i com que és ofensiva l'hem impugnat, i l'oficina de patents i marques l'ha suspesa. Ja. Nosaltres, la veritat és que hem pogut parlar amb ell, no ha volgut, s'ha negat a que l'entrevistéssim, i creu que posant una denúncia el que vosaltres aconseguiu és que diu que no teniu sentit de l'humor. Bé, doncs deu ser que no em coneix aquest senyor. És una manera d'enriure-se'n d'aquesta situació que s'està vivint a Catalunya? També ho veieu sí, així? Sí, és evident. Jo podria fer molts acudits, però no vull entrar en el seu joc. I insisteixo en això, perseguirem amb contundència qualsevol tipus d'ofensa o injúria, com venim fent amb més de 40 uh-huh. denúncies ja presentades fins al moment. I la denúncia quin recorregut pot tenir? Explica'ns. És a dir, un cop, per exemple, un jutge decidís que ell és responsable d'algun tipus de delicte, de quin tipus de delicte estaríem parlant i quin tipus de condemna li podria caure? Aquí no estem en l'àmbit penal, aquí estem en l'àmbit de la propietat industrial. Hem impugnat una marca, una marca per uns productes, una marca que pretenia comercialitzar productes. I l'Oficina Espanyola de Patents i Marques ha suspès la utilització d'aquesta marca. Si a partir d'aquí es segueix utilitzant, llavors incorrirà en una responsabilitat civil i li reclamarien per la via civil. Si a partir d'aquí, a banda, doncs, es produeixen expressions de tipus ofensiu, llavors hi procedirem per la via penal. Perquè, Jaume, pel que ens estàs dient, com que això està suspès, aquest distribuïdor ja no pot vendre aquests productes? És això? No pot utilitzar la marca en aquests moments, no? No la pot utilitzar, d'acord. Mentre la va utilitzar, de quant de temps estem parlant? D'un parell de mesos la va poder utilitzar fins que no hi va haver un pronunciament? El pronunciament és de fa... No tinc la data davant, però ja és de fa un cert temps, sí. Ja. Va vendre molt? Ho sabeu? No tinc ni idea. Bé, però la idea tampoc no és anar, no és anar a calcular la indemnització al cèntim d'euro, que és el que correspon, sinó deixar clar que no consentirem aquest tipus de burles uh-huh. contra un president de la Generalitat, que és una institució per tots els catalans. Uh-huh. Com està el president Puigdemont? Bé, de fet, d'aquest afer en particular se n'ha cuidat molt poc, com podeu imaginar, ja, no? Ja. Té preocupacions molt més importants i això, doncs, lògicament, quan va tenir coneixement. Ja, nosaltres tenim l'avantatge que qualsevol cosa que passa de seguida m'arriba, perquè m'arriba per diverses vies, perquè m'ho comuniquen molts advocats, que són els que més ho segueixen, o ciutadans, per diverses vies em comuniquen qualsevol tipus d'insult, vexació o el tema aquest de la marca. Lògicament jo li vaig comunicar amb ell, però ja vaig procedir directament. Estem ja a 13 de juny. D'aquí als pròxims dies, les pròximes setmanes, s'hauria de saber alguna cosa per part del Tribunal Alemany, no? Sí, més setmanes que dies. Més setmanes que dies. Amb quines hipòtesis treballeu? Amb quines dates? És difícil dir, perquè encara no sabem si finalment es celebrarà una vista o no. Per tant, podem estar parlant entre la darrera setmana de juny i la primera quinzena de juliol. D'acord.
Doncs sembla que els períodes s'allarguen una mica en funció de, també del que s'havia dit inicialment o no? No, ja ens estem movent. El que passa s'allarguen respecte al que són els terminis normals, sí. Perquè aquí no es va poder començar, la Fiscalia no va poder presentar les al·legacions fins que no va tenir la documentació que va anar reiteradament i successivament enviant al magistrat Llarena. No va ser una euroordre i a partir d'un únic document presentar les al·legacions a la Fiscalia, sinó que amb això li van demanar aclaracions i han hagut fins a 3 escrits posteriors del magistrat de la Fiscalia espanyola portant nova documentació i vídeos, etc. No? Ens pots confirmar si se li obre efectivament a Carles Puigdemont una nova causa per l'època quan va ser alcalde de Girona? Sí, el mateix que vosaltres, que són les notícies de premsa que s'han llegit avui, fan referència a fets antics. El que sí sé, perquè d'aquest tema n'he parlat amb el president Puigdemont, és que no hi ha absolutament cap base, ja. Però bueno, tampoc descarto doncs, que intentin buscar-la o construir-la de la forma que sigui. D'acord. Jaume Alonso Cuevillas, moltíssimes gràcies per atendre'ns un dia més, malgrat sigui també per una qüestió efectivament molt menor, però que ens havia cridat l'atenció.